Rafael Nadal surt al parc de les acusacions del balde de Manacor i en una entrevista fa 3 setmanes va dir que l'Acadèmia del Tenista no havia pagat imposts municipals d'ençà que va inaugurar-se a finals del 2016. A través d'una carta pública, Nadal defensa que durant el mes d'octubre el seu centre va abonar 198.000 euros en concepte d'IBI corresponent als anys 2017 i 2018 i altres 18.600 euros per les taxes de FEMS. Fonts del consistori manacorí diuen ara que no poden difondre dades fiscals dels seus contribuents, però que el que es va publicar a l'entrevista és cert.